Hola lectors, què tal? Com esteu? Bé, en fi, soc conscient que fa molt temps que no publico un nou vídeo en aquest canal, Entre Lletres, i també soc conscient que he d'acabar la sèrie de vídeos recomanant un llibre per cada una de les cançons dels discos de Manel, més ara que han anunciat que es separaran indefinidament. No sé, queda l'esperança. Tornin, però jo no hi confio massa, tinc el cor trencat. Però pensant en una de les novetats que he preparat per aquest Sant Jordi, el tercer llibre de la col·lecció Colom, la col·lecció de Trotalibros editorial en català, amb tapa tova, amb solapes. Sisplau, doneu-los carinyo perquè de moment no acaba d'enlairar-se aquesta col·lecció i no ho entenc perquè tots els llibres que de moment conformen la col·lecció em semblen extraordinaris, Cares enmig de l'aigua, El tercer casament i ara El món, la meva selva. Però, tot i que tenia previst venir aquí a parlar-vos del món, la meva selva, perquè és el primer llibre que publico exclusivament en català, pensant en similituds amb altres llibres que havia llegit, etc., he arribat a la conclusió que potser seria més divertit parlar-vos de 5 llibres increïbles protagonitzats per adolescents femenines. Quan pensem en la temàtica adolescent o en un protagonista adolescent en la literatura, automàticament ens ve el nom de Holden Caulfield, el protagonista del Vigilant al camp de Ségol, de Salinger, un clàssic de la literatura, admirat però també vilipendiat, amb una espècie de maledicció que el persegueix per haver inspirat a molts dels assassins dels Estats Units, com per exemple l'assassí de John Lennon. Però sí que és cert que el cànon sobre aquesta temàtica de la literatura normalment són protagonistes adolescents masculins. Són moltíssimes les novel·les que tracten la desorientació de l'adolescent, la indagació del sentit de la vida, dels canvis que es produeixen en l'adolescent, però des d'una perspectiva absolutament masculina. I per això el que vull fer en aquest vídeo és parlar-vos de novel·les absolutament impressionants protagonitzades per adolescents femenines. Llibres que ja us avanço, és que m'han encantat tots em semblen extraordinaris i us els recomano tots ferventment, perquè retraten una etapa profundament complexa de la nostra vida, una etapa de transició, d'estar perdut, d'estar desorientat, de no saber molt bé quin rumb, qui ets, no? De buscar la pròpia identitat, la pròpia veu, les idealitzacions, els primers enamoraments, les primeres experiències sexuals, les rebels sense causa, tot ho capturen aquestes novel·les d'una manera extraordinària. I ja, sense més dilació, començo amb la primera, que és El món, la meva selva, de Rose Macaulay. El tercer llibre de la col·lecció Colom de Trotalibros editorial, un llibre que a mi em va fascinar i he estat lluitant per adquirir els drets en català perquè la Rose Macaulay és una escriptora que senzillament m'ha enamorat. L'altre dia, la Fe, la llibretera de l'Espolsada, deia d'aquest llibre que era una novel·la sense estridències, discreta, molt especial, i em va fer molta gràcia perquè normalment per Sant Jordi les editorials es barallen per treure les novetats que facin més soroll, no? Els noms propis de celebritats i més enllà de la qualitat literària el que es busca és fer molt soroll per ser el llibre més venut de Sant Jordi. I en aquest sentit confesso que m'agrada anar a contracorrent i treure un llibre que és més un oasi de pau, però sobretot de trobar-se un mateix, una història molt dolça, molt entranyable, protagonitzada per la Barbarit Denniston. Bàsicament és la història de la Barbarit Denniston, una noia que ha passat gran part de la seva infantesa vivint amb la seva mare, que va deixar el seu marit i el pare de la Barbary a Londres per estar amb la seva nova parella al sud de França, quan el sorprèn la Segona Guerra Mundial i l'ocupació alemana. Al llarg de tot aquest període, la protagonista, la Barbary, ha gaudit d'una absoluta llibertat, ja no només pel caos del moment històric, que la portarà a emprendre perills per col·laborar amb els maquis francesos contra l'ocupació alemana, amb la resistència, col·laborant amb ells per fer la vida impossible als alemanys, sinó també perquè la seva mare és una dona molt indulgent, que està per les seves coses i no està, per imposar una mica d'autoritat a la seva filla. Què passa? Que finalment s'acaba la guerra, arriba la pau i la Barbary és enviada a viure amb el seu pare, un respectat advocat de Londres, on es proposaran convertir-la en una
senyoreta disciplinada anglesa. Què passa? Que, clar, la Barbara Denniston fins ara l'únic que ha conegut ha sigut la llibertat, un relatiu estat salvatge en la naturalesa exuberant de Cotlliure del sud de França, i de cop arriba a la opriment i gris ciutat de Londres, encara plena de runes pels bombardejos de la Luftwaffe, i allà sent que no té el seu espai, que no té la seva veu, que la volen enquadrar, no?, en una persona amb la qual ella, ara ja amb 17 anys, no s'identifica. I El món la meva selva, publicada en 1950, no? La Rose Macaulay s'havia fet famosa per publicar novel·les satíriques bastant exitoses, i després d'un llarg silenci de cop va sorprendre a tothom amb aquesta novel·la tan especial, i narra, doncs, el viatge emocional d'aquesta protagonista adolescent. D'alguna manera, ella porta dins seu la selva, no? La seva part més salvatge, que s'ha desenvolupat a Cotlliure al llarg dels anys de la guerra, de lluitar contra els alemanys amb els maquis, etc. I ara no sap encaixar en aquesta nova realitat, no sap trobar-se ella mateixa, i d'alguna manera ho intenta quan va a les runes que rodegen la catedral de Sant Pau, no? Allà encara hi ha molts espais de Londres completament en runes pels bombardejos, i entre aquest laberint de runes busca la manera de trobar-se ella mateixa i de trobar aquesta selva, no?, que porta dins seu. Una cosa que sorprèn, i per mi un dels grans actius del món La meva selva, és la importància de les ubicacions. Com Rose Macaulay fa servir l'ambientació per mostrar-nos els sentiments i el món interior de la seva protagonista. És una cosa, doncs, que també va fer Víctor Català amb Solitud, per representar les sensacions i les emocions de la Mila. Utilitza l'ambientació, l'expressió de la naturalesa que rodeja la protagonista per representar els seus sentiments. Això passa aquí amb Cotlliure, no? Aquesta naturalesa, aquesta llibertat, la llum de Cotlliure, no? Però també en les runes i en la grisor de Londres, també en la immensitat dels Highlands, on va de viatge. Bé, el paisatge ve a representar aquesta dualitat que està dins de la protagonista adolescent. Una cosa molt bonica d'aquesta novel·la és que, com diu Penelope Fitzgerald, l'autora de la llibreria, el postfaci d'aquesta novel·la és que, per molt imperfectes que siguin els personatges principals, hi ha un aspecte en ells que crida l'atenció. Els seus errors no són fruits de no estimar-se els uns als altres, sinó d'estimar-se massa. Rose Macaulay aconsegueix crear una història on no hi ha dolents. No trobareu en el pare Rose Macaulay un advocat fred que li vol fer la vida impossible a la seva filla i l'únic que vol d'ella és una senyoreta disciplinada perquè sigui el seu orgull. No, és que no hi ha dolents. Tampoc la mare és dolenta. Tots són imperfectes, però tots els errors que cometen és per estimar-se molt els uns als altres i voler el millor per l'altre. Per mi, sens dubte, la Barbara Denniston és una de les millors protagonistes adolescents que m'he trobat mai en literatura. Però bé, no em vull enrotllar massa. Clar, jo tinc una connexió molt especial amb aquest llibre, però no em vull enrotllar massa amb aquest llibre, així que anem a per la segona adolescent. I anem a un dels nostres clàssics, la única de les novel·les de joventut de la Mercè Rodoreda, de la qual no va renegar més endavant en la seva etapa de maduresa, i estic parlant de L'home, publicat al 1938. L'amor em fa fàstic. Amb aquest crit tan adolescent comença aquesta història ambientada a la Barcelona de 1934 i protagonitzada per l'adolescent que dona nom a la novel·la, per la L'home. L'home és un adolescent molt diferent a la Barbara Denniston. Tot el que era salvatge i ànsia de llibertat en la Barbara Denniston, en l'home és timidesa, és poca autoestima, és solitud, no? La L'home és molt solitària. Segurament també fruit de diversos traumes, com que és orfa, va perdre els seus pares, i un dels seus germans es va suïcidar, cosa que l'han marcat completament i l'han portat a viure a casa del seu germà i la seva dona. Però més o menys la seva vida segueix normal en la seva solitud habitual fins que arriba en Robert, el germà de l'Anna, de la seva cunyada, de la dona del seu germà, que arriba a les Amèriques i s'instal·la durant un temps a casa. Què passa? Doncs que el Robert li produeix a l'home una barreja de fascinació, admiració i sí, enamorament extraordinari. Més enllà de la diferència d'edat que hi ha, perquè l'home és un adolescent i el Robert ja és un home madur, l'home queda completament prendada d'aquest home. D'alguna manera l'home em va recordar a una altra novel·la protagonitzada per un adolescent, com és La vida mentidera dels adults, d'Elena Ferrante, en el sentit de que a través d'aquesta relació
que té amb el Robert, que li dobla l'edat, l'Aloma transita del món de les il·lusions i la innocència infantil al món dels adults, ple d'egoisme, injustícies i mentides. A mesura que avança la història, comencem a veure en personatges que a través de la mirada innocent, ingènua de l'Aloma teníem idealitzats, teníem com a referents, a veure que són covards o són mentiders o són infidels. Comença a veure els engranatges ocults, inconfessables, darrere les aparences, no?, que fins ara s'havia cregut l'Aloma. És impressionant com en menys de 200 pàgines la Mercè Rodoreda crea un personatge tan rodó, tan humà, tan ple de contradiccions, que és una cosa que comparteixen absolutament totes les adolescents de les quals us estic parlant en aquest vídeo. Són personatges que es caracteritzen per les seves contradiccions constants, perquè s'estan trobant a elles mateixes. També, ja que l'he citat, no tenia planejat parlar d'aquest llibre, però ja que m'ho ha recordat, La vida mentidera dels adults. Segurament dels llibres dels quals us estic parlant en aquest vídeo, la més forta, la més dura, la més, si voleu, fins i tot explícita, no? De fet, ja la primera frase és molt xocant. Diu: 2 anys abans de marxar de casa, el meu pare li va dir a la meva mare que jo era molt lletja. Així comença la història de la Giovanna, una adolescent que fa la mateixa transició que fa l'home, no? Al llarg d'aquesta novel·la, la última novel·la de l'exitosa escriptora italiana Elena Ferrante, veiem la transició que fa d'un món que havia acceptat a ulls clucs des de la seva perspectiva infantil i innocent a totes les mentides que els adults li han amagat fins ara. I l'excusa pel qual comença aquest procés és perquè vol conèixer una tieta seva que els seus pares, doncs, sempre ha sigut com un tema tabú entre els seus pares, sempre li han com volgut amagar la seva existència, sempre l'han volgut tapar, segurament doncs perquè és de classe baixa i els seus pares doncs aspiren a formar part, doncs són professors universitaris, volen arribar, no?, a una certa classe social, i és com que s'avergonyeixen d'aquesta tieta. I la Giovanna la vol conèixer, i a partir d'aquest punt comença a veure totes les mentides que li amaguen. Bé, d'aquí ve el títol de la novel·la, no?, La vida mentidera dels adults. Comença a veure tot el que se li amaga, i això va paral·lel a les primeres experiències sexuals, a la pèrdua progressiva d'innocència, no?, per part d'aquesta protagonista adolescent femenina. Per mi, la Giovanna el que té de característic és que et mostra la part menys atractiva de l'adolescència, no? Et mostra, doncs, aquestes contradiccions amb tota la seva crudesa, fins al punt que, com el protagonista del Vigilant al camp de Sègol, de vegades et repel·leix una mica, no? No l'acompanyes, dius, tia, ets insuportable, estàs massa passada de voltes com a adolescent, però bé, és que això és l'adolescència, no? Seria molt fàcil per l'Elena Ferrante encarinyar-se amb la seva protagonista, idealitzar-la una mica i acostar-te a tu com a lector dient, mira, entén-la, li passa això, com passa amb l'home, no?, que en tot moment l'entens, encara que de vegades actuï d'una manera, doncs, molt precipitada, tu l'entens i l'acompanyes. Aquí no. Aquí et mostra en tota la seva imperfecció la Giovanna, i això de vegades pot xocar, però és una cosa que sempre fa l'Elena Ferrante en les seves protagonistes, i per això se l'ha acusat tant a la seva tetralogia de retratar, per exemple, una amistat tòxica. Jo crec que a vegades fem servir el terme tòxic massa a la lleugera, simplement narra una amistat imperfecta, no?, amb els seus, de vegades, pensaments de competitivitat, etc. I en això és que això és el que m'enamora d'Elena Ferrante, la gran humanitat dels seus protagonistes, que a vegades ens poden caure fins i tot malament, però no per això, com a lector, deixo d'admirar lo ben construïts que estan i la seva gran humanitat. La següent parada és els petits plaers, i és que un dels seus temes predilectes és precisament l'adolescència, aquest pas, no?, de la infantesa a la vida adulta. En primer lloc estaria Bon dia tristesa, la primera novel·la que va escriure François Sagan, publicada l'any 1954. La seva protagonista és la Cécile. Si a algú s'assembla seria la Barbary Deniston, però tampoc, perquè és una noia que al ser orfe de mare i tenir un pare que és, doncs, un atractiu i seductor home que va a la seva i que la deixa en una residència tot l'any i només la va buscar per passar les vacances junts i tampoc li posa límits ni li imposa disciplina. La Cécile és una adolescent que està acostumada a que quan acaba l'escola, sense que ningú li pregunti per les notes ni per com li han anat els estudis, va amb el seu pare
a gaudir de festes amb una llibertat absoluta a la costa mediterrània, al sud de França, conèixer nois, no estudiar ni un minut en totes les vacances. I així passa les vacances d'estiu que narra aquesta història fins que apareix l'Anna, la que havia estat la millor amiga de la seva difunta mare. S'instal·la amb ells i, clar, és un element disruptiu perquè comença a marcar-li disciplina, li comença a dir que és això de desaparèixer tot el dia amb nois i no dir res tot el dia, que és això de no estudiar. Li comença a marcar uns límits que mai havia tingut, com li passa a la Barbary Denniston al Món la meva selva, no? De cop, un adolescent que havia estat, doncs, completament salvatge, lliure, apareix un personatge, en aquest cas el pare de la Barbary, en aquest cas l'Anna, que li comença a marcar límits i, com no, com tot adolescent, doncs es rebota contra aquesta autoritat, se n'intenta escapar, l'intenta eludir, l'intenta expulsar de la seva vida, de l'entorn salvatge, lliure i a parer seu ideal que conformaven el seu pare i ella. La Cecília és una protagonista inoblidable, a més, al final de Bon dia tristesa és que és el desenllaç perfecte per aportar a aquest personatge una complexitat cautivadora. I després també als petits plaers tenim a l'Antoniette, l'adolescent de 14 anys que protagonitza El ball d'Irene Nemirovsky. Publicat l'any 1930, El ball ens introdueix al París de la Belle Époque, específicament a la casa d'uns nous rics. L'home ha fet calés gairebé per casualitat. De cop és una de les grans fortunes de París, s'instal·len a una de les millors cases dels millors barris de París, però no obstant tenen allò del nou ric, del síndrome de l'impostor, de dir, ostres, tinc diners, per tant soc ric, però no formo part de la classe social dels rics de sempre que tenen aquest estil de París, no? I per fer-ho, per presentar-se i per introduir-se, no? Són una mica snobs, per introduir-se a aquesta classe social, organitzen un ball al qual volen convidar a la jet set, a la crème de la crème, per dir-ho en francès, de París. Què passa? Doncs que la mare, que és una snob brutal, li diu a la seva filla, a l'Antoniette, que ella no podrà venir al ball. Ella anirà a dormir perquè és una festa d'adults i els nens no hi poden venir, no? L'Antoniette, com a bona adolescent, diu, ah, sí? Doncs veuràs tu. I és bàsicament la història de la venjança d'Antoniette a la seva mare per obviar-la, per excloure-la, no, del ball. En primer lloc, trobem una temàtica típica de l'adolescència que és el ja sentir-se adulta i dir jo vull venir al ball, jo ja vull... i que la tractin com una nena, no? Que això és molt típicament adolescent, a tots ens ha passat a l'adolescència, que ens han tractat com nens quan ja no ens sentim com a nens, tot i que segurament encara ho som. I després, més enllà de tot el retrat, no? D'aquesta nova classe social, en res, és que és molt breu, no arriba a les 100 pàgines. Té un final que és dels que m'han impactat més, vull dir, va passar d'un conte divertit a un final que és que et trenca el cor i de cop t'aporta una dimensió completament nova d'aquest conte llarg o novel·la curta, no? Molt, però que molt recomanable. I ara que penso, doncs també, és que vaig parlant i se'n van acudint nous llibres amb protagonistes adolescents femenines impressionants. I és que ara me n'acabo d'en recordar del vell estiu de Cesare Pavese i bàsicament ens presenta a la Gina, una noia adolescent, també orfa, és curiós, una adolescent de 16 anys que en un estiu dels anys 30, seguint a una amiga seva, l'Amàlia, s'introdueix en el món d'artistes bohemis d'Itàlia i s'enamora perdudament d'un d'aquests joves pintors bohemis. Al llarg d'aquest estiu la Gina coneixerà les delícies de l'amor i a través d'aquest enamorament, si voleu, comença a posar en dubte i a rebel·lar-se contra algunes de les normes que fins ara l'havien marcat. Però no només coneixerà aquesta part positiva, sinó com sempre, i és una cosa que comparteixen tots els llibres dels quals us he parlat, també doncs, les mentides i les desil·lusions del món dels adults. És un llibre molt, molt, molt breu,
però una delícia. Comença dient la vida en aquells temps era una festa perpètua. Una novel·la plena de nostàlgia, amb una ambientació idíl·lica de l'Itàlia dels anys 30 i una protagonista molt entranyable. I per últim, i per acabar aquesta llista que a mesura que estic gravant aquest vídeo la vaig allargant, abans de que se m'acudeixi un altre llibre, una de les històries que m'agraden més de les que us parlo en aquest vídeo és Frankie Adams de Carson McCullers. De fet, quan vaig publicar El món, la meva selva, és el primer títol que em va venir al cap. La Barbara Denniston vindria a ser una barreja de Frankie Adams i la Cecile de Bon dia tristesa. Aquesta novel·la de Carson McCullers, publicada l'any 1946, ens presenta a la Frankie, una adolescent òrfana de mare i que té una relació molt distant amb el seu pare. Resultat, doncs, una adolescent absolutament solitària i somiadora, sense amics al poble de mala mort del sud dels Estats Units on viu i del qual vol sortir per, com el seu germà, anar a veure món, no? El seu germà s'ha allistat a l'exèrcit i ha estat a Alaska, i ella, que veu passar els seus dies absolutament avorrida de la seva vida, amb l'única companyia de la Berenice, la criada negra que tenen a casa, i del John Henry, el seu cosí de 6 anys, i la notícia de que el seu germà, que viu a Alaska, allistat a l'exèrcit, els vindrà a visitar per presentar-los la seva promesa i casar-se, doncs es comença a fer fantasies de que el seu germà i la seva futura dona se l'emportaran d'allà i la portaran a viure aventures per Alaska i per tot el món. I bàsicament, Frankie Adams és la història de la Frankie als dies abans de que arribi el seu germà, com les seves reflexions, com es passeja per al poble, com observa la realitat, les seves contradiccions, els seus desitjos d'anar-se'n del poble i no tornar-hi mai més, les seves ànsies de llibertat, de fugir de l'avorrida quotidianitat d'aquell poble de mala mort on mai passa res. Jo crec que la pròpia Carson McCullers es va emmirallar moltíssim en la Frankie Adams perquè també va créixer en un poble al sud dels Estats Units i devia compartir aquest anhel d'anar-se'n, no? És una d'aquestes novel·les on dius, bé, què passa? Doncs realment no passa res. Et va introduint el dia a dia d'aquest adolescent amb aquest horitzó del casament del seu germà i el desig de que se l'emportin. L'únic que fa és, a partir de les coses que va visquent i les converses que té amb la criada i com juga amb el seu cosí, no? I les coses que diu i les coses que fa, ens va introduint a aquesta adolescent, a la Frankie. Aquesta sensació de desencaix i de solitud permanent tan típicament adolescent, aquest anhel de formar part d'alguna cosa. Per mi, Frankie Adams és el vigilant al camp de sègol, però en femení i en un poble, no en una ciutat. Tant em va recordar El món, la meva selva, Frankie Adams, que a l'última pàgina del Món, la meva selva vaig incloure un fragment d'aquesta novel·la. Diu: tenia por d'aquelles coses que li feien preguntar-se de sobte qui era i què seria en el món i per què era allà en aquell moment mirant una llum o escoltant o contemplant el cel sola. I crec que aquest fragment de Frankie Adams que he posat a l'última pàgina del Món, la meva selva pot resumir l'essència compartida per tots els llibres dels quals us he parlat en aquest vídeo. Espero que us hagi agradat, espero que li doneu una oportunitat a tots aquests llibres i especialment al Món, la meva selva. I això és tot. Deixeu-me un like si us ha agradat aquest vídeo. Deixeu-me als comentaris recomanacions de novel·les protagonitzades per adolescents femenines. I sobretot no oblideu subscriure-us al canal per no perdre-us cap vídeo. Llegiu molt.